En un dels extrems de l'antiga vila apareix un altre exemple de l'arquitectura civil renaixentista. Es tracta de l'antic ajuntament que va ser construït a la fi del segle XVI amb la doble funció de magatzem i centre d'administració pública. L'edifici ha patit moltes reformes al llarg de la història, però encara conserva alguns elements destacats. Un d'ells són els arcs de l'entrada. Estos baixos tenien una funció clarament comercial amb la carnisseria i els llocs del mercat municipal. Just al davant està el carrer del Forn, amb la qual cosa ens situem en un dels punts d'activitat econòmica de la població. Les plantes superiors, actualment dedicades a sales d'exposicions, eren el centre d'eixa doble funció comercial i administrativa. En una es guardava el blat i les altres s'utilitzaven com a espais de gestió de les autoritats polítiques i judicials. Els soterranis estaven ocupats per l'antiga presó. En estes parets apareixen velles pintures amb dibuixos de vaixells que es pensa que els realitzaren pirates empresonats. Actualment estan tapades i no són visitables. L'edifici va acollir des de mitjans del segle XIX les escoles públiques i posteriorment es convertiria en la casa consistorial que va estar operativa en este lloc fins 1981. Avui en dia és el centre d'activitats per a la joventut de Benissa.